El primer equip del Club Hoquei Olot va haver d'anul·lar aquest dilluns el seu entrenament per culpa del toc de queda establert a les 10 de la nit. En el seu cas, entrenen dilluns, dimecres i dijous, d'un quart de 9 del vespre a les 10 de la nit. Dos jugadors venen d'Osona, tres més pleguen de treballar a les 8 i l'entrenador, Jordi Costa, va i ve de Barcelona. El cas del primer equip del Club Hoquei Olot és un dels molts exemples que es poden trobar aquests dies. Ara el club viu amb l'incertesa, ja no només de saber quan jugarà, sinó quan podrà entrenar tot l'equip. Nosaltres ho hem plantejat de forma que el dimecres sí que agafarem un quart d'hora més i podrem fer un hora i quart, però el dijous ja queda totalment descartat i el dilluns també. Intentarem el cap de setmana, si no hi ha competició, que tampoc és una cosa que se sap, no ens han dit res per aquesta setmana. Si no entrenem, el dissabte sí que intentarem fer un entrenament llarg de 2 hores i mitja, 3 hores. És molt difícil fer que 12-14 equips d'un club amb 3 dies a la setmana i amb una franja de 5 i mitja a 9 del vespre puguin entrenar sense aglomerar les pistes. Hi ha gent que és de fora d'Olot, hi ha altres jugadors que treballen perquè doncs això, han de treballar i s'han de guanyar la vida, i és inviable entrenar abans. A més, abans entrenen els equips més petits del club. Però és que estem parlant de que, excepte 4 equips d'O5 d'Oc Lliga que entrenen al migdia, tothom entrena aquestes hores. Inclús molts equips, un dia a la setmana, acaben més tard de les 10. Per tant, si es dona aquesta situació, entenem que no hi haurà lliga, no hi haurà competició, perquè estem parlant que el 99% de clubs utilitzen aquests horaris. Tot i que des del club entenen la importància de les mesures per a la no propagació del coronavirus, no entenen què canvia en el seu àmbit plegar una hora abans o no fer-ho. Tenir, per exemple, en l'altre cas, una hora més de pavelló, no crec que canviï gaire la situació. A l'espera de reaccions per part del govern, l'esport està, a dia d'avui, més lluny que fa uns dies de tornar a alguna cosa que s'assembli a la normalitat. Fa molt de temps que l'esport en general està molt tocat i està molt dèbil. Estem parlant que automàticament en els propers 6 mesos es veurà eliminada la possibilitat de més del 50% dels entrenaments d'aquest país. Tan sols allargant una hora o una hora i mitja més aquesta prohibició podríem salvar, no?